El Departament de Joventut, que regenta el tinent d'alcalde Víctor Soler, ha injectat 30.000 euros al Consell de Joves perquè impulsi el nou centre juvenil a l'Alqueria La Borde. El titular de Joventut ha recordat als joves el positiu que és no dependre econòmicament de les administracions, sinó generar propis recursos. Soler Benito ha assenyalat la importància del gran projecte que per als joves suposarà el nou centre juvenil de l'Alqueria de La Borde, cridat a convertir-se en un referent juvenil en tota la comunitat valenciana. El conveni està dotat per al 2013 d'una quantitat de 30.000 euros, que és una quantitat importantíssima, tenint en compte quines són les circumstàncies econòmiques de l'Ajuntament de Gandia i de l'administració en general. És important que els joves tinguin el recolzament permanent per part de l'administració, però també és important que siguin capaços de generar ingressos de forma pròpia, que cada vegada treballin més en el camí de l'autofinançament, de l'autogestió i de la independència, també econòmica. I això és el que jo els he dit moltes vegades com a regidor de joventut.